Bon dia, avui al dematí ha estat més ennigulat que no dies passats, un nígol sobretot que eren alts i també mitjans, i destaca que ha baixat la temperatura a Menorca i també al nord de Mallorca. En canvi, avui allà on fa més calor és entorn del ponent de Mallorca, també cap a la badia de Palmes, allà on s'enfilen més les temperatures. Hem de parlar que tindrem un temps tranquil a les pròximes hores, però segurament demà notarem més aquesta refrescada que avui ha començat cap al nord de l'arxipèlag. Demà la notarem pràcticament a tot arreu. Començam repassant el temps que han tingut a les passades hores i sobretot ha estat marcat per l'arribada d'aquests ennigulats, ja que van començar a arribar ja ahir a hora baixa de tard, sobretot cap a Eivissa, Formentera, van començar a arribar més prestat i amb el parc de les hores també arribaren fins a Menorca. Ja teniu aquí aquesta imatge d'ahir des de Menorca a aquesta ja d'avui de matí. Nígols que han estat abundants durant bona part del dematí, a poc se van desfent, però vaja, sobretot, totes les imatges fan referència a aquest tipus de nigulositat alts i també mitjans, tot i que també hem pogut veure que entorn de la Serra Tramuntana teníem alguns nígols baixos. Vaja, avui, com comentàvem, fa caloreta, sobretot al sector de Palma, però no teníem previst que baixés tant el termòmetre cap a la meitat nord, sobretot de Mallorca, entorn de Pollença o també a Salbufera, tenen entorn dels 27 graus. Acabem amb aquesta imatge de Marratxí, que sí que és de les bandes que fa més calor en aquest moment, entorn dels 32 graus. Bé, anem a parlar de més coses d'aquest temps que tenim ara mateix i començam per les Pitiuses, a Sant Rafel, domini del sol, però aquest cel un poc més blanquinós, 30 graus en aquests moments, el vent és de llevant, tot i que ha baixat la temperatura, com que fa oratge i la humitat és elevada, la sensació encara és de calor, sobretot a la meitat oest de Mallorca i també cap a l'illa d'Eivissa. Anem a un altre punt de contacte, venim fins a Mallorca per veure, aquí sí que se veuen clarament aquest tel de nigulats, 30 graus en aquests moments, també a la franja litoral de Mallorca, el vent és de gregal, humitat del 50%. I anem ja a veure aquesta imatge de Menorca, també amb aquest tel de nigulats, un vent que en aquest moment és de llevant, 26 graus fa poca més de fresca que no dies passats, tant a Menorca com al nord de Mallorca tenen entre aquests 26-28 graus com a màxim. Bé, repassam les temperatures mínimes d'aquesta passada matinada. Està càlida, podríem dir, perquè ja trobam bastant de valors entorn dels 23 a 24 graus. Pràcticament a tot arreu hem superat els 20 graus de temperatura. Per exemple, a Banyalbufar 23, a Porreres 21, igual que també a la banda d'Esportles. I fins i tot a la Serra d'Alfàbia a 1.000 metres d'altura durant tot el vespre no ha baixat d'aquests 20 graus. Per tant, una dada a destacar. Imatges del satèl·lit Meteosat, i d'haver aquí tenim l'arribada d'aquestes ennigulades procedent pel sud de les illes. A poc ja se van desfent, encara avui que a vespre ens queden un parell d'hores de tenir ennigulats aquí a l'arxipèlag, en principi sense precipitació. En tot cas, el que comentàvem ahir, qualque gota que podria caure passaria de terra a roig i serien fenòmens molt puntuals. Per demà, cap novetat ni una, seguirem amb aquest temps anticiclònic i la novetat és que ha de refrescar. De fet, hem preparat també un mapa per veure com se comportarà la temperatura a les pròximes hores. Aquí és el termòmetre en aquests moments, a 1.500 metres. Per demà se retira aquesta llengua d'aire càlid, que deixava ahir, per exemple, 35 graus a Sa Pobla, 37 a Llubí, i tot el que perdrem demà de temperatura ho guanyarem entre diumenge i dilluns, i és que tornarà la calor, tot i que demà en refresqui pràcticament a tot arreu. Bé, parlam d'aquesta previsió d'avui cap vespre, marcada pel pas d'aquests nígols alts, mitjans, de cada vegada, però més estona de sol, sobretot a la meitat oest de les illes. I hem destacat també la calor que fa a bandes de la Serra de Tramuntana. Avui ha baixat la temperatura, no ho teníem previst, però ha baixat perquè el vent ha estat un poc més agregalat, pensant que seria més allevantat, finalment ha entrat un poquet més de gregal, i pel que fa a la situació marítima tindrem maró pràcticament a tot arreu. Per demà començarem el cap de setmana i ho farem amb un canvi de direcció del vent. De fet, a partir d'aquesta nit ja aquest vent de gregal serà més fi, fins i tot serà en qualque cop moderat. Això farà que demà encara s'hagués aquí
aquesta baixada del termòmetre. Aquest vent pot ser en cops moderats, per tant, sensació de més fresca i, pel que fa a l'estat del cel, molt de sol pràcticament a tot arreu. De matí de prest, en el cas del llevant de Menorca, podria quedar qualque tal de nuvolat alt, però amb el pas de les hores quedarà un ambient estirat a Menorca, igual que bona part de Mallorca. Això sí, pensem que demà l'embà podria entrar entorn de la badia de Palma, per tant, podria fer créixer algun petit nígol i molt de sol també cap a Eivissa i Formentera, en tot cas a l'interior i Eivissa també a les hores centrals del dia podria créixer qualque anigulat. El vent, com comentàvem, seria en qualque cop moderat i pel que fa a la situació marítima hem de parlar que tindrem maró pràcticament a tot arreu, on és en conjunt de 70 a 80 centímetres. Demà aquest vent, que com a màxim bufarà força 4, preferentment al nord de Mallorca i també a Menorca, cap a Eivissa i Formentera difícilment tindríem aquest vent de força 4 i el que comentàvem, maró pràcticament a tot arreu. A banda de previsió, pels pròxims dies, diumenge i de vaja, el que perdrem demà de temperatura, ho recuperem diumenge. Calor, això sí, podria créixer algunes ennigulades a l'interior de Mallorca i també a Menorca, més sol, a Eivissa i a Formentera. Dilluns, un dia tranquil, però amb el pare de les hores de cada vegada més ennigulades, començarien a arribar tal de nígol, símptoma del canvi de temps que esperam dimarts. Dimarts fins i tot podríem veure ploure a Menorca, nord de Mallorca, en forma de qualque ruixada, però el més destacable és que baixarà en picat la temperatura. Entre dimarts i dimecres no en farà gens de calor, podríem dir. I a més, dimarts aquest vent de component nord que tornaria a ser moderat. En definitiva, vaja, cap de setmana que ens queda esplèndid, però això sí, demà baixa un poquet el termòmetre, diumenge torna a pujar. Que vagi bé. Adéu.